I per fi, en el número 1, el millor dels millors, Latinos for Obama. Tant és així que Bill Clinton el va considerar absolutament traïdor a la causa, ara, perquè que havia estat Bill Clinton qui l'havia enlairat, eh? Deies, Toni? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Bé, aquesta era la informació Josep, complementària de les coses que ens estan dient. Digue'm. Ah, perfecte, perfecte. No, estàvem comentant aquests resultats. Aquestes són algunes... Ai, que ver, menudo lío. Volies afegir alguna cosa més, Toni? Són dos quarts i mig de... Són dos quarts i mig de vuit. Altra cosa, mariposa.